El grup municipal Vilafranca en Comú ha organitzat aquest dijous 15 de febrer una taula rodona a l'Escorxador per abordar la sequera i la gestió de l'aigua a Catalunya. L'acte va comptar amb la presència de l'exconseller de Medi Ambient de la Generalitat, Salvador Milà, el físic vilafranquí Toni Mestres, l'experimentador i divulgador Agustí Villarroya, David Espinola i la regidora de Vilafranca en Comú, Montse Romagosa. Romagosa destacava la importància de debatre sobre la gestió de l'aigua en el present i preguntar-se com hem arribat a aquest punt des d'una visió política, més enllà de la manca de pluges. Així mateix, feia valdre les mesures que es van emprendre l'any 2008 per fer front a la sequera d'aquell moment, que han permès que la situació no sigui molt pitjor. Conscienciar i sensibilitzar sempre cal, no? I de fet és un dels objectius d'aquest acte. Però l'objectiu principal és explicar des de les polítiques d'esquerres que es pot fer, que són moltes coses, i sobretot també volem recordar una mica les polítiques que es van fer des de les polítiques d'esquerra, del tripartit d'esquerres que hi va haver fins al 2010. Llavors, en aquells anys es van prendre una sèrie de mesures a llarg plaç i ara mateix, si no estem més malament del que estem, és perquè algunes de les mesures que es van decidir i algunes inversions que es van decidir llavors hi són, perquè si no estaríem molt pitjor. La xerrada va omplir la sala d'actes de l'Escorxador i va servir per sensibilitzar la ciutadania de la situació actual, per poder trobar noves polítiques de cara al futur.